lloc hem de dir que estem molt satisfets de que el conseller de Treball, Benestar i Família, Shakir El Homrani, vulgui estar entre nosaltres i sigui de fet un dels primers actes de presentació del conjunt de les polítiques, especialment en l'àmbit del benestar social, que té l'oportunitat de fer en públic, no? I a més, en un moment en el que no us envegem gens ni mica el lloc que us han encomanat o que us heu estat cridat a ocupar, perquè més enllà d'un moment complex pel país, fruit de les dificultats en el que s'ha vingut a anomenar eix nacional, ens trobem en una situació social veritablement complicada, no? Hem sortit d'una crisi econòmica, se'ns diu que els indicadors macroeconòmics, el producte interior brut, doncs evolucionen positivament, però moltes persones n'han quedat al marge, no? El nostre àmbit, que és el de la infància, doncs podem parlar tranquil·lament d'un 25% de nens i nenes, doncs, que estarien en una situació per sota del llindar de la pobresa. Però és que a més aquesta crisi ha deixat uns salaris baixíssims i ha deixat a moltíssimes més persones que fins i tot tenint ocupació, l'altra àrea en la que teniu una responsabilitat, doncs aquestes persones no tenen el suficient per arribar a final de mes i per arribar a final de mes cobrint les seves necessitats més bàsiques. Per tant, en aquest sentit, doncs, hi ha una dificultat afegida al moment actual. I després, aquesta globalització, que ho és pels capitals, que ho és per les mercaderies, doncs no ho és per les persones. I les persones, doncs, les veiem fugint de situacions veritablement molt complexes per qüestions de bèl·liques, però també per qüestions d'ordre climàtic. Aquestes persones, travessant com poden la Mediterrània, estan arribant al nostre país i en aquest moment estan arribant en una proporció veritablement important, tant a nivell de persones adultes, que potser no es coneix tant, com a nivell, doncs, de menors no acompanyats. I en aquest context, amb uns problemes d'habitatge veritablement greus, en uns problemes també per a aquelles entitats que segueixen prestant serveis en l'àmbit de la discapacitat o les diferents discapacitats o en molts àmbits que tenen a persones amb complexitat i amb vulnerabilitat social, us han nomenat conseller, i és en aquest context, doncs, que avui us trobeu en el Fòrum Social Pere Tarrés al País i en el que us demanem, doncs, que vulgueu adreçar-nos unes paraules. Passaria la paraula, si us sembla, a Anna Simó, amiga de la casa, exconsellera i que en el seu moment, doncs, també va passar per aquest fòrum a exposar-nos els seus plantejaments perquè em pugui fer la presentació. Moltes gràcies. Gràcies, conseller, amigues, amics, gent de la Fundació Pere Tarrés i de tots els sectors de l'àmbit social que us aplegueu avui aquí, ben retrobats totes i tots. En primer lloc, agrair al conseller i al seu equip que m'hagin permès de fer un panegíric durant 4 minuts del conseller. No li agradarà gens que ho faci, però m'és igual, ho faré igualment, ell ho sap. Ell sabia que s'arriscava, de qualsevol manera, ara sí, seriosament. Veureu què pensa, si no ho heu vist ja, en aquests mesos que porta exercint el càrrec, veureu també quines prioritats té de legislatura, però jo us volia fer una aproximació molt ràpida a qui és ell, o més aviat, i com és ell, no? Com és el conseller El Homrani. Les primeres vegades que vaig sentir parlar d'ell, li deien senzillament en Shakir. Tothom deia en Shakir és molt bo, tal. En Shakir, tot eren paraules d'elogi d'un jove, molt jove, que en l'àmbit de Avalot UGT estava fent una gran feina sindical i posteriorment, doncs, com a electe local a l'Ajuntament de Granollers. No vaig tenir oportunitat de conèixer-lo i de ser pentinada com la resta de 134 diputats, i ara m'entendreu el perquè pentinada, veig alguna diputada que riu, com l'Anna Figueres, quan per fi, després de molts anys, va tocar debatre la ILP sobre el dret a l'habitatge que havia promogut a Avalot durant l'època del primer o segon govern d'Esquerres i que va trigar potser 7 anys, no sé, 7 anys, a ser debatut al Parlament.
va intervenir, es va partir el conseller, aleshores en Chakir, es va partir la intervenció amb una altra companya i ens va deixar ben pentinats a tots. Ens va cantar les 40, ens va dir, però com goseu amb els problemes que hi ha d'habitatge, haver deixat aquesta ILP per debatre, no teniu vergonya. I això va ser el més maco que ens va dir a tots. Poc després, llavors es va confirmar un Chakir amb molt de caràcter i una persona molt exigent, com ha de ser. I al cap de pocs anys, molt pocs anys, vam compartir grup parlamentari i escó, i aleshores doncs, l'admiració i l'afecte personal ja van acabar, se'n va acabar de guanyar, diguem-ne. És una persona, evidentment, que me l'aprecio moltíssim per mèrits seus. És una persona molt reflexiva, és una persona molt prudent, fins i tot li costa d'aixecar la veu perquè és extremadament prudent, és una persona humil, és una persona molt responsable, exigent i autoexigent, també amb el seu equip, que per cert aprofito per dir, conseller, que tens un grandíssim equip, que has fet una molt bona tria del teu equip, que avui també en bona part són tots aquí. És una persona molt determinada, jo crec que efectiva i eficaç. Allò que li cau a les seves mans no para fins que ho aconsegueix. I crec que això, amb un líder d'un departament tan complex com el que està al capdavant, és molt i molt important. Al cap i a la fi, vosaltres ho sabeu, o almenys jo també he arribat a aquesta conclusió després de molts anys de moure'm en societat i laboralment. Les organitzacions, les institucions són les persones. És clau i és crucial les persones que integren la xarxa de les organitzacions i de les institucions. Pot ser un blanc o el negre, les persones que estan al capdavant o en cadascun, com deia, dels nòduls d'un equip o d'una xarxa. Per tant, és fins i tot més clau què ets i com ets que no pas qui ets. I crec que en aquest cas el Departament i el Govern de Catalunya tenen, i el sector, la grandíssima sort que en Chakir, el conseller Chakir El Homrani, estigui al capdavant d'aquest departament perquè és una persona d'una qualitat humana i professional com n'he conegut molt poques. Moltes gràcies. Ara, sí, és un dels meus defectes. Tinc un to de veu una miqueta pausat i baix. Intentaré aixecar-lo. Complicat, deia. Complicat ara, després, parlar després de l'Anna, d'una bona amiga, d'una persona de la que tots hem d'aprendre moltes coses i jo he pogut aprendre i estic segur que seguiré aprenent al costat seu, al Parlament i en altres àmbits. I sí que volia, abans de començar i abans de fer l'exposició més formal, toca fer-ho, i no ho faig per una qüestió formal, no ho faig per una qüestió de que toqui, sinó ho faig des del fons del que sento i penso. I és un fort record, i crec que ho haig de fer, a la consellera Bassa, a una amiga, la meva Dolors. Mireu, fa 2 anys ella estava aquí i hi ha gent que la coneixem de fa molts anys, que hem compartit projecte més enllà del polític, projecte sindical i espais. Jo puc entendre, i la gent que em coneixeu sabeu que sóc molt obert i entenc molt la discrepància política i les diverses visions que es poden tenir polítiques. Sóc un gran defensor de que aquesta és la gràcia, que tinguem discrepàncies polítiques, que discutim i que els projectes col·lectius es guanyin on s'han de guanyar, que és democràticament a les urnes. Però el que crec que ningú, i estic segur que ningú de tots els que estem aquí pensant diferent, pot negar és que la Dolors és una bona persona que no es mereix on està. Mireu. Ho ha situat també el Josep Oriol ara a la presentació. És un departament complex i complicat.
és un departament on tractes situacions molt dures. És un departament molt bonic perquè té les persones al centre. És un departament que demana respostes urgents, però que també demana mirada llarga. També demana aquesta mirada llarga. Jo part del que us explicaré són qüestions també de mirada llarga, perquè crec que són necessaris canvis que els anirem visualitzant en molts, molts anys entorn de les polítiques en l'àmbit social, en l'àmbit del treball i en l'àmbit de la igualtat i de la ciutadania, que són els tres grans àmbits que té aquest departament. I una de les primeres idees centrals que us vull expressar és el garantir el dret a decidir del projecte vital de tot ciutadà, i especialment de tot ciutadà que està en una situació de vulnerabilitat. És important que trenquem una dinàmica. És important que visualitzem un element, que és que la persona està al centre de les polítiques del departament i que no és la persona qui s'ha d'adaptar a les estructures de les administracions ni al disseny de les polítiques, sinó que són les polítiques les que s'han d'adaptar a la necessitat de les persones. És un element complex perquè significa, ja s'ha anat fent, però significa molta més flexibilitat entorn d'aquestes polítiques. Però també està vinculat a un fet que és claríssimament diagnosticable. Som una societat diversa. Les persones són molt diverses i necessiten una sèrie de respostes diverses. I quan parlem de diversitat, moltes vegades únicament pensem en la diversitat cultural, religiosa, i no, m'estic referint a molta més diversitat. És clau que tinguem la capacitat de donar un continu en la resposta a aquestes persones. Ho vaig intentar explicar a la compareixença que vaig fer al Parlament per explicar les línies de treball que abordarà el departament. I vam fer una prova. Ho vam parlar amb el gabinet de conselleria. Tinc gent que és i té ganes de fer coses molt diferents i vam dir, expliquem-nos de manera diferent. Expliquem-nos d'una manera diferent a com s'explica sempre les prioritats d'un departament. Per àrees, per unitats... Oi que volem trencar aquesta dinàmica? Doncs expliquem-ho des d'una perspectiva, la trajectòria vital de la persona. Perquè aquest departament té les responsabilitats de donar resposta des del zero fins la vellesa, amb tota la diversitat que té la gent gran. I ho hem d'abordar des de tots els àmbits. És aquest un dels objectius, aconseguir que no hi hagin salts entorn de la resposta que hem de fer des de l'àmbit de les polítiques socials, del treball i d'igualtat i de ciutadania a les persones. I per això també és molt important posar èmfasi a les polítiques socials preventives. És clau. I us ho dic, en dues setmanes on no he estat ficant èmfasi a les polítiques socials preventives. He estat donant resposta a una situació d'emergència. Una situació d'emergència que els que esteu aquí, i com que us conec a la majoria i conec el perfil, sabeu que no és una situació d'emergència de fa dues setmanes. Sabeu que no ho és. Que és de fa bastant més de temps, però s'ha visualitzat fa dues setmanes. Una setmana. Mireu. Al final, això també és positiu. Hem fet prendre consciència d'una situació que els que esteu aquí, en la vostra majoria, sabíeu que no és una situació d'emergència de fa poc. Però és clau donar resposta des d'aquesta visió preventiva. I aquí és on són claus les polítiques d'infància. I on és clau també un aspecte que em centraré una part. Em fico el mòbil al costat perquè no porto rellotge i haig de saber quant de temps destino. I ficaré una part important d'aquesta
d'aquesta breu explicació. També és clau els serveis socials bàsics. Mireu, des del departament tenim molt clar que l'èxit de les polítiques que fem va lligada a la capilaritat d'aquestes polítiques a tot el territori. Per això tenim molt clar que el treball que hem de fer conjunt amb els ens locals i amb les entitats i el teixit social és clau. I no ens fa gens de por situar que en el centre de la resposta de la primera resposta al ciutadana estan els ens locals. I són ells, i especialment els serveis socials bàsics, que no han de tenir únicament una perspectiva d'una resposta a necessitats urgents, sinó de visió preventiva. I és per això que tenim molt clar que aquesta capilaritat la voldrem a continuar aprofundint. I la voldrem a continuar aprofundint. I dic a continuar perquè és una d'aquelles coses que és molt injust, que no ho hagués pogut explicar la consellera Bassa. La consellera Bassa, amb l'últim contracte programa, va fer una aposta. I una aposta que feia molts anys que no es feia, que era l'increment de personal de les àrees bàsiques de serveis socials. I no va poder explicar aquesta aposta. Ho han vist els ens locals, però ella no ho va poder explicar. I aprofundirem entorn d'aquesta estratègia, perquè és clau, perquè no podem donar una bona resposta amb les polítiques sense aquesta capitalitat i sense fugir de les solucions institucionalitzadores, que és l'altre gran element. I com veieu, tot està interrelacionat. Fugir de solucions institucionalitzadores vol dir tenir en el centre el dret a decidir de la persona, el que us deia al principi. Porto 4 mesos de conseller. En aquests 4 mesos he inaugurat alguna residència. Forma part de l'agenda d'un conseller de treball, afers socials i famílies. Però us explicaré una petita anècdota, i que és molt clara i que demostra la necessitat d'aquesta visió. Quan acaba la inauguració, el que acostuma a fer és anar a parlar amb les persones que han vingut a la inauguració. Sempre, crec que és bo. I normalment el perfil de les persones que van a la inauguració d'una residència és el perfil de persones grans. És així. Són els veïns del poble, del barri, que estan molt contents de que finalment tinguin una residència. Habitualment és una reivindicació de fa molt de temps i estan contentíssims de finalment tenir la residència en el seu poble, en el seu barri, i han anat a veure-la. I quan acabes, estàs patant la xerrada amb ells i tots et diuen: estem molt contents, ja era hora, ja era hora de tenir la residència i tal. Però et diuen una segona cosa. Ara, jo vull envellir a casa, eh? I dius: home, però si heu vingut a la inauguració de la residència. Em diuen: sí, sí, ja està molt bé que la tinguem, i si la necessitem ja vindrem. Però jo vull envellir a casa. I és en això en el que situem. Calen recursos residencials i en som conscients. Però no pot ser l'única resposta i no es centra en aquest dret a decidir de la persona. És entorn d'aquest element en el que hem de treballar. I això ho parlem entorn de la gent gran, però ho podem parlar entorn de qualsevol col·lectiu. Les persones volen decidir entorn del seu projecte vital. Qualsevol persona. Per això també situem de forma molt clara una idea: les polítiques comunitàries. Les polítiques comunitàries centrades en la comunitat, les intervencions socials a quilòmetre zero. L'altre dia explicava una idea, envellir a quilòmetre zero. És aquesta idea, la intervenció social a quilòmetre zero. És ser capaç de donar una resposta diversa entorn de les situacions de diversitat que tenen les persones i que estigui centrada en el seu dret a decidir. Això ben plantejat, fins i tot, pensem que és eficient des de totes les perspectives. I això no treu que necessitarem
recursos residencials. No creu que en ocasions necessitarem respostes institucionalitzadores, però procurem que no es cronifiquin. Procurem visualitzar-les des d'una perspectiva que no cronifiqui la situació. Parlem d'aquesta visió, parlem de les necessitats socials, parlem de com donar resposta des de la persona amb la persona al centre. És aquest triangle virtuós del que a vegades parlo, on hi ha tres vèrtexs: l'administració de la Generalitat, les administracions locals i el teixit social. I en el centre, la persona, perquè aquest país té unes particularitats i unes característiques. Ha construït el seu sistema de protecció en molts àmbits de la mà del teixit social. I nosaltres pensem que hem de continuar construint d'aquesta mà, sempre des d'una perspectiva que la defensem i la continuarem defensant des de la perspectiva pública, que és clau, i en això també el teixit social fa i seguirà fent un gran paper, perquè té perspectiva pública i perquè ens ajuda a entendre d'on venim i especialment cap a on hem d'anar. Molts d'aquí representeu el teixit social i si hi ha una característica és que reivindicatius en sou i molt, i és important situar-ho. I després sí que voldria situar algunes idees més entorn d'aquests elements centrals, que és un aspecte que no tindria sentit que no el digués sent conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, que és el paper de les polítiques del treball i del treball digne, del treball de qualitat, com la millor de les polítiques socials preventives que existeixen en el nostre país. Perquè mireu, podem fer moltes polítiques d'atenuació, d'acció sobre la pobresa. Podem fer moltes polítiques d'acompanyament i apoderament a les persones per sortir de les situacions de pobresa, de vulnerabilitat. Però la clau, i és així de simple i així de complexa, si ho hem de tenir clar, la clau per lluitar contra la pobresa està en dos àmbits: el treball de qualitat i l'habitatge assequible. No parlaré de l'habitatge assequible, ja tinc bastants àmbits de responsabilitat per ficar-me en aquest, però el del treball de qualitat és clau, perquè si no, l'únic que fem és atenuar i no abordem l'arrel de la problemàtica. I això ho explico també quan parlo de renda garantida de ciutadania. La renda garantida de ciutadania no és una política de lluita contra la pobresa, és una política per fer front a les situacions de pobresa. Però no és de lluita contra la pobresa. La lluita contra la pobresa va vinculada a aquest aspecte, al treball de qualitat i ara mateix en aquest país a l'habitatge assequible també. Són els dos elements claus i no el podem entendre sense treballar-ho. I aquí també tenim molts reptes i són reptes claus, perquè mireu, podem estar contents. En els últims temps podem estar contents. Estem generant ocupació, deixant a part elements estacionals que té el nostre model productiu i que n'hem de fer front, perquè no pot ser que tingui aquests elements estacionals. Estem generant ocupació. Ja no estem parlant de les esgarrifoses xifres d'atur de la plenitud de la crisi. Fins i tot hem baixat d'aquell àmbit que, si voleu, és psicològic, del 12% a tot el país de taxa d'atur. És elevat i hem de continuar baixant-lo. Però no estem parlant dels més de 600.000 aturats que va arribar a haver-hi en aquest país. Però tenim dos problemes vinculats. Un, el treball que es genera és, en la seva majoria, un treball precari. Tenim un problema de qualitat
del mercat laboral, però un segon problema és, i està molt detectat, que les persones que no surten de la situació d'atur s'estan cronificant. A la vegada que baixa l'atur, creix l'atur de llarga durada. Els col·lectius que no, les persones que no estan sortint, tenen greus possibilitats de cronificar-se, i això és un problema com a país. I aquí tenim dos àmbits de resposta, o tres, si voleu dir. Un, l'àmbit de l'orientació, la capacitat d'orientació, la persona en el centre un altre cop, repensar les oficines de treball. Les oficines de treball ja no són espais on t'arriba la demanda i l'oferta. No, ha canviat, la societat ha canviat. L'oficina de treball l'haurem de repensar un espai d'orientació centrada a la persona. Dos, un element molt important, que estem en condicions objectives d'abordar-lo. Jo estic molt content de que estiguem en aquestes condicions objectives, que és que cap persona a l'atur no tingui una qualificació professional, que cap persona a l'atur no tingui una formació professional darrere, que finalment els que venim del sector, jo he treballat en el sector, que portem molts anys repetint molts discursos, veiem com integrem de veritat els subsistemes, com hi ha una oferta global que no diferencia i que es coordina entre la formació professional inicial i l'ocupacional, sigui la contínua o els aturats. És clau, podem donar, és la manera d'apoderar, és aquell element que tota persona tindrà a la seva motxilla i que a la vegada ajuda al sector productiu per generar més oportunitats, perquè hem de tenir una oferta que pensi en les necessitats territorials i productives. No té cap sentit la formació professional si no dona aquesta resposta. I crec que estem en condicions de fer-ho. I estic molt content de que estiguem en condicions de fer-ho. Perquè és el que diem, que és l'última idea central, més enllà d'alguns aspectes concrets, però que aborden de forma transversal la feina que volem fer en el departament. Al final, parlem d'apoderar persones. Tot el que he explicat, en l'àmbit que sigui, estem parlant d'apoderar, de situar en el centre, i això també situa en el centre i apodera la persona, de donar-li eines, instruments, i que ella estigui en el centre. I això ho hem de fer conjuntament, l'administració de la Generalitat, les administracions locals i les entitats. I aquí també vull dir una cosa, que també és absolutament necessari. Reforçar els vincles de confiança i especialment reforçar els vincles de confiança i l'autoestima dels professionals del sector. No pot ser que no tinguem professionals, treballadores i treballadors que tinguin una grandíssima autoestima, perquè tenen totes les característiques i tot el dret de tenir autoestima, perquè fan grandíssima feina, perquè són servidors públics, perquè aborden situacions complexes, perquè fan treball preventiu en l'àmbit dels serveis socials, siguin bàsics o siguin especialitzats, siguin directament des de l'administració o sigui en col·laboració des de les entitats, i també en l'àmbit del treball. És importantíssim. No pot ser que tinguem professionals que la seva valoració social sigui més baixa que la d'un mestre i una mestressa, que la d'un metge i una metgessa, que la d'un infermer i una infermera. I la percepció dels professionals és aquesta. I com que sóc sociòleg, sé que la percepció és la que crea realitat. I aquí també hem de fer un treball important. Crec que és clau. A partir d'aquí, si treballem de forma conjunta i alineem els objectius, ens en sortim. Quan aquest triangle està amb aquests tres vèrtexs i funciona, és quan les polítiques funcionen. A partir d'aquí,
els volia explicar de forma breu, perquè no sé si m'estic passant de temps, alguns dels aspectes claus d'una cosa que hem presentat el dimarts, del pla de govern, i després faré un petit final respecte a altres aspectes. Perquè veieu aquestes idees en projectes concrets, en elements concrets que tirarem endavant. I mireu, quan parlem de la no institucionalització, quan parlem d'atendre a diferents perfils amb diversitat de respostes, quan parlem que hem d'entendre que al llarg del cicle vital tots podem estar en situació de vulnerabilitat, aquesta visió que permeti que no estigmatitzem l'àmbit social i l'àmbit del treball, i que la prevenció social com a eina per a garantir la capacitació i l'autonomia personal és clau, els hi vull donar exemples molt concrets, exemples clars de models que estem canviant en matèries de polítiques. I un exemple molt concret és els serveis d'intervenció socioeducativa, els SIS, que els estem desenvolupant. Vam començar Terres de l'Ebre, Tarragona i una part de Lleida. Ara farem la part que queda de Ponent i comarques gironines i finalitzarem en Barcelona. Però és un canvi en la dimensió de les polítiques d'atenció a la infància i a la joventut de forma integral, reforçant pressupostàriament, treballant directament amb els ens locals, que són qui donen la resposta en primera persona, i generant un model que permeti atendre des dels 0 als 18 anys i que tingui una perspectiva que sigui preventiva, clarament preventiva, evitar-nos després tenir que donar respostes a situacions cronificades, a situacions institucionalitzades. És un bon exemple, és un bon exemple de com les polítiques preventives al voltant de l'infant i de l'adolescent, però no únicament al voltant d'ells, sinó també de les famílies, la capacitat de treballar comunitàriament, i l'experiència està sent molt positiva. És aquesta visió que el que intenta és evitar els calaixos estancs i donar una resposta global a tot l'entorn. I no podem parlar de l'infant ni de l'adolescent sense parlar de la seva família. I no podem parlar de les famílies sense parlar del seu entorn comunitari. És aquesta la visió. Un altre exemple molt concret que vam explicar la setmana passada, el Codiscat, i que necessita fer un bon diagnosi, és l'acord al que vam arribar amb les entitats. Hi ha la Convenció de Drets per a les Persones amb Discapacitat, aprovada per Nacions Unides des de fa molts anys. Què pertoca? Pertoca fer un bon diagnosi. Com farem aquest diagnosi? Per tres vies. El legislatiu. Diagnosi de tot l'àmbit legislatiu que afecta les persones amb discapacitat. Una altra, les polítiques públiques que es desenvolupen actualment. El tercer, el suport financer que tenen aquestes polítiques. I a partir d'aquest diagnosi, que el farem de forma compartida, llavors situar quins elements s'han de canviar i per què utilitzem la Convenció dels Drets a les Persones amb Discapacitat. Perquè aquesta convenció representa un canvi en el torn, en el paradigma en el qual s'han visualitzat les polítiques de suport a les persones amb discapacitat, on s'ha volgut situar en el centre el dret a decidir d'aquestes persones, on s'ha volgut situar en el centre de quina manera actuem sense institucionalitzar la resposta sempre, perquè no cal i perquè no volen, que és l'element clau. Són exemples concrets i en podríem continuar donant més. El Codi d'Accessibilitat també en relació a això. Finalment ha tirat endavant i ara ja farà tot el seu procés de publicació. Però és que és un Codi d'Accessibilitat que té una visió transversal, que és el seu valor. El valor és aquest. Hem trigat més del que pensàvem, sí, però té aquesta visió
transversal i té una visió de tota l'actuació del govern, que és com s'havia de fer. Altres exemples, la voluntat que tenim d'impulsar i d'ampliar el SAT dependència i el SAT social i d'introduir elements d'innovació tecnològica en aquest SAT per donar una resposta més adequada, perquè les persones volen envellir a casa seva i a prop de casa seva, i això no treu que haurem de donar resposta residencial, però si podem donar aquestes respostes, que és la voluntat de les persones, incentivem-la. I aquí és important que comencem a canviar el xip de que el SAT és únicament dependència, de que és una visió únicament de les persones grans, és una visió que volem ampliar des del punt de vista del SAT social. I tenim clar que tots aquests canvis no seran d'un dia per un altre. Els hi soc molt honest. No tindrem tots els recursos d'un dia per un altre per fer, però sí que signifiquen un canvi de rumb en alguns àmbits, i aquests canvis de rumb de 2 graus en un transatlàntic significa que acabi en un altre indret d'aquí un temps. I és això el que volem fer. Per això, en matèria legislativa, estem treballant bàsicament entorn de 2 lleis. Els explicaré 2 lleis que tenim al... Què és? Una, que és una assignatura pendent i que l'han sentit moltes vegades, i jo soc conscient, però que ens n'en sortirem, que és la Llei Catalana d'Autonomia Personal, i un segon element, que és la Llei Marc per l'Adaptació de la Societat Catalana a l'Envelliment. És a dir, són lleis que venen relacionades amb aquesta voluntat de canviar el perfil del tipus de polítiques que fem en atenció a les persones. I mirin, no seria honest si parlo davant de vostès avui dia 28 de setembre i no els hi parlés res sobre un aspecte que ha tingut la màxima actualitat aquests últims dies. Crec que no seria honest, potser seria còmode, però crec que hem vist que no tinc cap problema en sortir, no tinc cap problema, vaig demanar una compareixença a petició pròpia i no tinc cap problema en donar explicacions. I en donaré els cops que faci falta. Però no puc estar parlant amb vostès el 28 de setembre del 2018 i no parlar d'una situació d'emergència que ha patit aquest país. D'una crisi de país. Com els deia, vostès són conscients que no és d'aquesta setmana, sinó que és de més temps. I jo n'era conscient fins i tot abans d'assumir aquestes responsabilitats que em pertoquen, de que teníem una situació molt complexa entorn d'aquesta realitat. Els infants, adolescents, joves, migrats, sense referents familiars ni adults. Procuro en tota ocasió no utilitzar l'expressió mena, perquè és una expressió que cosifica, perquè és una expressió que no ens permet entendre la diversitat de situacions i la diversitat d'aquests nois, especialment nois, que arriben al nostre país, que no ens fan, que ens acaba cosificant i no donant l'importància que té a uns nois i noies que han fet un projecte migratori molt, molt complex, que han arribat a aquest país amb la voluntat de poder tirar endavant, de treballar, i és així de clar, per tirar endavant el seu projecte vital i poder ajudar les seves famílies. Hem tingut una situació que, perquè l'entenguin, els hi dono unes quantes xifres perquè se situïn. Fins al 2015, la mitjana d'arribades eren entorn als 300 i pocs anuals. El 2016 comença a incrementar i parlem de gairebé per sobre de 700. El 2017 encara incrementa més. Els explicaré una cosa que tampoc és coneguda. L'última resolució d'emergència que signa la consellera Bassa abans de la situació de normalitat que hem viscut en aquest país
és per crear places per a aquests joves i adolescents. I és una resolució d'emergència. I porto 4 mesos i he descobert en 4 mesos què signifiquen les resolucions d'emergència. I ja en porto signada 3. I crec que en signaré algunes més, però és l'última que fa. I ens hem trobat en aquest any que superarem els 3.000 i tenim una obligació jurídica, però per sobre de l'obligació jurídica tenim una obligació moral com a país de donar resposta a aquests joves. I hi ha hagut un moment en què no hem tingut la capacitat de generar places al mateix ritme que aquests nois arribaven. Ho hem fet i s'ha fet de forma contínua, però ha arribat una setmana i ha generat aquesta visualització. Però vull que siguin conscients. Des de que soc conseller s'han generat 1.400 places en el sistema. I no ens preocupa únicament la generació de places, perquè ho tenim molt clar. Hem aconseguit acollir a tots. Hem aconseguit que ningú dormi al carrer a l'hora de donar. Hem tingut problemes a vegades en els tempos de generar-lo, en l'última setmana. Cada cop ho tenim més corregit aquest element. Però continuarem tenint dificultats i els haig de ser honest, és que si no, no... Però no és únicament aquest el tema que ens preocupa en el departament. Ens preocupen dues coses que són igual o més importants i que els vull compartir amb vostès. Una, les polítiques que hem de fer amb aquests nois perquè es puguin inserir i puguin incloure i puguin fer un procés d'inclusió social amb èxit i que no passi una cosa que no ens podem permetre com a societat, que és que quedin fora dels, que quan quedin fora del sistema de protecció estiguin en una situació de tanta vulnerabilitat que quedin exclosos de la societat. No ens ho podem permetre. No ens ho podem permetre. I ens preocupa això. I dos, un altre element, que això ha tensionat molt el sistema d'atenció a la infància i l'adolescència, perquè ens ha mostrat una cosa que els he estat intentant explicar en aquest temps, que la realitat canvia i que quan la realitat canvia hem de ser capaços de canviar els tipus de polítiques, que els perfils de les persones a les que volem donar resposta són molt diversos i aquests perfils són diferents dels que havien estat pensats en el sistema d'atenció a la infància i l'adolescència. I aquí tenim l'altre gran repte, que és de quina manera som capaços d'adaptar el sistema, tenint en compte aquells elements que funcionen i que s'han de mantenir, tenint en compte aquells elements que han tingut elements, aspectes que poden millorar i que els hem de millorar, i tenint en compte aquells elements pels quals no estava pensat el sistema d'atenció a la infància. Són aspectes que són claus, però sí que els vull demanar un favor a tots vostès. Hi ha un altre aspecte entorn d'això que em preocupa, que és que no som una bombolla. Aquest país no és una bombolla. El que ens ha passat en relació a aquests infants i joves ha passat en altres indrets de l'Estat, en sou coneixedors, però està passant també a altres països europeus. Al febrer estaven dormint al carrer 400 nois, a París. Siguem-ne conscients. No som una bombolla, però no som una bombolla entorn de la problemàtica que hem d'abordar, però tampoc som una bombolla entorn de les pulsions de l'extrema dreta, de les pulsions d'entendre la societat d'una altra manera. I aquí és on fa falta que tothom ens fiquem seriosos, perquè aquestes pulsions existeixen a Europa i no podem permetre que entrin al país, perquè tenim un model del qual podem estar molt orgullosos, amb moltes dificultats, com qualsevol, però amb grans encerts. I especialment tenim un model del qual ens podem sentir
orgullosos entorn de la inclusió, de la immigració i de la diversitat d'aquest país. I no podem permetre que aquesta situació faci que aquells que tenen pulsions cap a certs pensaments guanyin espai. No podem permetre que estigmatitzem aquests nois. No ens ho podem permetre. Per què? Perquè volem mantenir aquest model de societat en el que sempre m'ha explicat i ha sigut el gran encert que ser català no significa renunciar a ser res. Que som un país que s'ha fet de molta gent que ha arribat per tenir oportunitats i que són entre tots plegats qui ha tirat endavant el país. I aquest és veritablement una preocupació que tenim. I aquí tanco l'explicació amb un últim element que tirarem endavant en aquesta legislatura, que és el Pacte Nacional per la Interculturalitat. És aquella manera d'entendre que el que pertoca és interaccionar. Que el pitjor que li pot passar a una societat és quan les seves comunitats no interaccionen. Que el que ens fa ric és la interacció i el que es fa variar és aquesta interacció i que hem de generar aquests espais. Gran part de la població d'aquest país immigrant ja porta més de 10 anys. Són ciutadans, faltaria menys. I el que pertoca és fugir d'aquestes pulsions a partir de la interacció, que és la millor manera de fugir de pulsions que no compartim en el nostre model de societat. Moltes gràcies i disculpi si m'he allargat més del que tenia previst. Hola, sí. Bueno, vamos a pasar ahora al turno de preguntas. Empezaremos con las entidades. El conseller ha abordado muchas cuestiones y seguramente tiene muchísimas preguntas, así que les pediría por favor que fuesen lo más breves posibles en sus exposiciones y concisos en sus preguntas para que pueda participar el mayor número de personas posibles. Creo que van a repartir los micros, vale, sí, por ahí. Si pueden presentarse y decir de la entidad a la de la que vienen, gracias. ¿Se sent? Sí, hola. Soc en Raúl Sánchez, estic a l'Associació de Famílies Nombroses de Catalunya. Fui molt interessant tot el que ha dit. M'ha agradat molt que, quan ha parlat de pobresa infantil i que la pobresa infantil no es pot afrontar sense tenir en compte la família. Des de moltes organitzacions d'infància i família estem demanant des de fa temps al govern de l'Estat, o en espanyol, doncs que hi hagi una prestació per fil a càrrec universal com l'eina més eficaç per lluitar contra la pobresa infantil. Ara ha sortit fa res l'informe de FOESA on diu que les famílies sobre pobresa infantil, on diu que la pobresa infantil a les famílies nombroses s'ha multiplicat per 1,9 i a les famílies monoparentals per 1,6. Llavors, aquí a Catalunya havien sigut capdavanters i teníem una prestació per fil a càrrec per famílies nombroses i monoparentals fins als 6 anys d'edat, que el juliol de 2011, amb la cosa de la crisi, doncs es va suprimir i es va dir i es va prometre que en quan es pogués de seguida recuperaria. No? I, en fi, la pregunta una mica és dir per què no tornem una altra vegada doncs, a pressionar i a liderar també en aquesta línia amb aquesta prestació que segur que alleugeria la situació difícil que estan passant tantes famílies. Respecte a les polítiques de famílies, nosaltres sempre ho hem dit, crec que no descobreixo res de l'altre món si explico que sóc una persona bastant escurada, per no dir molt escurada, cap a l'esquerra. No descobreixo res de l'altre món. Però jo sóc també d'aquells que diu que a certs àmbits de l'esquerra li ha costat a vegades parlar de polítiques de famílies. I crec que era bastant ridícul. Que no sé per què t'ha de costar parlar de polítiques de famílies. Que les famílies són molt diverses i formen part d'aquesta unitat amb la qual creem i cohesionem la societat. A partir d'aquí tenim diversos àmbits
en els quals estem treballant. Entorn d'aquest aspecte més prestacional, es va decidir, es va fer una aposta, pot ser crítica o no, eh? Pot ser criticada o no criticada, però crec que és una aposta que era necessària en aquest país. Fer una passa endavant amb una renda garantida de ciutadania, que tingués perspectiva d'unitat familiar, que tingués perspectiva entorn de les necessitats amb els fills, que tingués en compte la realitat dels fills. Fins i tot ara estem treballant com tirar endavant el reglament, i en el reglament estem reflexionant, i segurament crec que d'aquí a poc tindrem bones notícies, entorn de les famílies nombroses i com fer elements d'accions específiques entorn de les famílies nombroses. Crec que ara mateix el que pertoca és acabar d'implementar aquesta aposta que vam fer, que és complexa de desplegar, no els hi nego, que significa un canvi de paradigma entorn de moltes polítiques, però que ens ha de donar aquest marge, i crec que el que ens pertoca és que el desplegament sigui un èxit i que sigui aquesta eina per pal·liar les situacions de pobresa d'aquelles persones que ho tenen, i després també hem de continuar amb aquest element de polítiques preventives. I per això ho he situat, i he situat el treball del CIS. Però en polítiques prestacionals crec que ara mateix l'aposta és el desplegament absolut i necessari, l'obertura del coll d'ampolla que s'ha donat durant aquest any per no tenir desplegat reglament de la renda garantida de ciutadania. Siguiente pregunta, que adelante, por favor. Jaume Lanaspa, Fundació La Caixa. Però volia dir-li, quan l'Anna Simó el presentava, pensava que exagerava per l'efecte que sens dubte li té. Després m'ha començat a semblar que potser no exagerava tant, i en tot cas m'ha agradat força la seva insistència en els temes de prevenció, que és el més digne i el més intel·ligent i el més rendible que pot fer un país amb quasi tots els temes, el seu compromís amb la interculturalitat i amb el futur pacte, i tant de bo que se'n surtin. Bueno, segur que amb l'Oriol Amorós al capdavant de la quotidianitat ajudarà. Implícitament, la síntesi que intueixo que vol fer entre igualtat i equitat, igualtat per tothom, però tractar de manera desigual als desiguals al mateix temps, realment és un repte molt difícil i molt important. I un suggeriment, simplement. Quan treballin aquesta llei de l'envelliment, no parlin d'envelliment, parlin d'increment de longevitat o augment de longevitat, que és més maco i més positiu. Gràcies. Anoto el seu suggeriment entorn de l'expressió a l'hora de l'increment de la longevitat. Ara no sortirà, ho deixem. Absolutament d'acord, i està bé que s'hagi entès que la igualtat no té res a veure amb la uniformitat, i que la igualtat va lligada a un dels aspectes que crec que serà un dels reptes futurs de la política, i el repte més important, que és la gestió de la diversitat. I la diversitat des de tots els seus àmbits: cultural, religiosa, d'orientació sexual, la diversitat de famílies, la diversitat entorn de les persones grans, la diversitat entorn de molts aspectes. Cada cop som una societat més diversa i requereix respostes diferenciades, però amb un valor clau, que és la igualtat d'oportunitats. Siguiente pregunta, a la derecha. Sí. Hola, bona tarda. Soc Manel Martí, de l'Associació de Discapacitat i Joc de Catalunya. Aquí no sé si es pot solucionar aquest tema, que actualment les entitats del sector, nosaltres som una petita entitat de discapacitat, estem atrafegats de tot el tema de la burocràcia. És una bogeria avui en dia estar cada any esperant la subvenció, mai sabem quin serà. Ara mateix, sanitat, per exemple, la resolució sortirà el 2019 i haurem de justificar factures del 2018, i encara no sabem quina serà la quantitat de subvenció corresponent a aquest any. No? I a més, no hi ha feedback entre l'administració i nosaltres. Nosaltres treballem i de tant en tant, que moltíssim temps, apareix un representant de Generalitat. No sé per on agafeu l'exemple de l'Ajuntament de Barcelona, que té 10 tècnics en discapacitat. Cada barri té el seu tècnic,
i estem cada dia en relació amb ell. Jo, per exemple, la meva responsable de l'Institut Municipal de Discapacitat, pràcticament quasi cada dia estic en relació amb ella. Els problemes que tinc li comento amb ella. Ve a l'associació, tots els projectes estan a l'EAD, participa en les nostres activitats, ve amb nosaltres. Amb mateix, nosaltres vam estar una època invitant-nos a tots els polítics, a tothom que vinguéssim a les nostres activitats que fem cada cap de setmana, no? Però a mi m'agradaria que un parlamentari, un diputat, un no sé, inclús tu, si vols vindre a una activitat, per exemple, demà passat ens anem als Gaigues de Mollet i ens encantaria que vinguéssim nosaltres i passés el dia amb nosaltres acompanyant de persones cegues amb baixa visió, no? I després un tema que no podem parlar massa temps perquè et portem molt temps, no sé si coneixes la dramàtica situació de la discapacitat visual i ceguesa a Catalunya, eh? I que s'ho prengui a tu, puc parlar avui en dia d'autèntica drama a Catalunya i sobretot la gent amb baixa visió, i sobretot, Shakir, els immigrants amb baixa visió. M'està arribant cada nano que no sé per on agafar-lo. És una bogeria i no tenim recursos. Nosaltres, la Societat Discapacitat de Catalunya, portem any dient que no pot ser la subvenció que estem dient d'administració. Ara mateix, no sé com surti aquest 0,7%. Si puede abreviar un poquito, que tenemos muchas preguntas. Evidentment, és un tema que m'agrada que em revessis, tenim una atenta vista, vaig parlar amb el Francesc Iglesias ja, però m'havia comentat personalment aquesta situació de la dramàtica situació de Catalunya, de la baixa visió i sobretot dels immigrants amb baixa visió. Sí, s'escolta. Agrair-li la invitació. Jo no puc parlar en nom dels diputats i els parlamentaris. Vaig deixar l'acte en el moment en què em van nomenar conseller. Crec que en la mesura que poden intenten trepitjar al màxim el carrer i les entitats. Aquí també situo que en el fons per mi és un continu l'administració de la Generalitat i les administracions locals. Per això fem l'aposta en molts àmbits del nostre departament, d'aquesta capitalitat, visualitzar-la també amb l'aposta en recursos i en recursos concrets, com el contracte programa o com amb les polítiques actives d'ocupació. I respecte a la situació de les persones amb discapacitat i específicament la situació de les persones amb discapacitat visual, tenim aquest repte. Hem assumit un repte que és un punt perillós, perquè és veritat, ens arrisquem, però pensem que és necessari, que és poder avaluar tot el sistema a partir de la Convenció dels Drets a les Persones amb Discapacitat de Nacions Unides i adaptar aquest sistema a complir aquesta convenció. I per nosaltres és una prioritat. Aquest diagnosi ens ha de permetre el que s'ha anomenat el Pacte Nacional per a les Persones amb Discapacitat. Som conscients de que és una necessitat i som conscients de que l'hem d'abordar i l'hem d'abordar amb un bon diagnosi. I gràcies per convidar-me, estic segur que en la mesura del possible, com sempre intento fer, visito i intento tenir reunions amb totes les entitats possibles. Ara també demano a totes les entitats que comprenguin que visitar tot el teixit social que té el país significa que acabaria el mandat i no l'hauria fet, y eso sí que demano un punto de comprensión a tothom. Gracias. Veo que hay muchas manos levantadas. Voy a insistir un poco en la brevedad de las preguntas, por favor. Sí, ahí. ¿Ara? Sí. Bona tarda, conseller, la resta de la taula. El meu nom és Jerusalem, jo tinc un centre de dia de gent gran a Roda de Barà i treballo en una empresa també de domicilis. El meu sector és el sector de la gent gran, un sector que realment ho està passant bastant malament. Nosaltres venim de la província de Tarragona, la cosina pobra de Catalunya. El que volem és tenir unes persones grans que no poden accedir a segons quins serveis perquè nosaltres encara som privades. Sí que treballem amb les vinculades, que ha sigut una gran ajuda, però una gran ajuda això del SAT, però no arribem. Nosaltres el que demanem, ara si tirem cap als pressupostos, amb la llei de dependència, si una altra vegada tornareu a obrir una miqueta l'aixeta i tireu les places concertades cap al tarragonès, perquè es van repartir molt poquetes, molt distribuïdes. Jo sé que hi ha molta necessitat, però nosaltres portem 5 anys amb el centre al 100%, però hi ha gent que no pot accedir perquè no pot pagar potser la petita quota que costa el centre de dia. I tenim molts problemes amb aquest sector. Treballem amb la... Jo ja sé que em repeteixo i que sempre parlo de la mateixa de la gent gran, però treballem amb viudes, vale, que cobren 600 euros,
tenen que pagar el lloguer, que són 300, l'aigua, la llum, tenen que ajudar moltes vegades a les famílies i ho estan passant realment. Nosaltres estem agrupant, però ja a nivell social, a persones grans, a dones, a viudes, en pisos. Hi ha dones que poden viure dues persones un pis. El discurs que ha donat vostè de la persona centrada a la persona i que han d'estar fins a l'últim moment amb la seva casa, jo hi crec perfectament, jo treballo amb això. El que passa que s'ha d'acotar més serveis perquè la gent gran no arriba amb aquestes ajudes. Gràcies. Soc plenament conscient de la situació del sector geriàtric en aquest país. Aquí haurem d'actuar amb tres potes que haurem d'equilibrar, que és, per un costat, les prestacions econòmiques vinculades, les PEP, per un altre costat, la possibilitat de concertació de places. Hi ha un altre element que crec que és una bona notícia i, a part, és mèrit del sector i és un reconeixement cap al sector que vull situar, que ha sigut la rebaixa de l'IVA, que també ha permès en aquest sentit donar un punt d'aire, i sóc conscient de la realitat que ha viscut el sector en aquests anys de crisi. A partir d'aquí estem treballant, però jo, i amb això he sigut molt sincer i ho vaig dir, he tingut trobades amb el sector i ho vaig dir, no podrem canviar una situació de 8 anys en un any. Haurem d'anar-ho fent gradualment. La voluntat és fer-ho. A partir d'aquí estem treballant en pressupostos. Creiem i estem segurs i esperem que s'aprovin els pressupostos i a partir d'aquí anar veient entorn d'aquest triangle que li he situat. Prestacions econòmiques vinculades, concertació de places i després el que ha generat de marge la reducció de l'IVA. Però això, i per això ho he dit, això no treu un element que hem de seguir treballant i també impulsant, i això també significa recursos pressupostaris, les solucions que representen una no institucionalització. Hem de fer aquest equilibri perquè també és una demanda de les persones. Ahí al fondo, sí. Hola, bona tarda, em dic Sergi Monconill Hurtado, sóc fill de Valls, sóc un jove amb discapacitat i lluito pels drets que corresponen com a ciutadà. Primer parlarem de l'empresa ordinària, sóc una persona amb discapacitat que tinc una capacitat i unes limitacions i m'agradaria anar a l'empresa ordinària. La meva entitat a Polisca, aquí amb la gerent, la meva entitat... té més de 20 anys d'experiència en acompanyament a l'empresa ordinària, encara que no disposada d'un finançament estable. I ara, per acabar, parlaré de l'accés a l'habitatge. Jo visc en un pis de suport a la llar i molts companys meus no poden tenir, no tenen recursos per poder-ho fer. Bé, moltes gràcies per les teves paraules. Com que vinc d'on vinc, soc molt conscient de la centralitat del treball en l'emancipació de la persona, en aquesta emancipació, però també més enllà de l'emancipació, en la creació d'identitat i en la creació d'autoestima i en la necessitat que tenim tots. Nosaltres, tots, ens presentem dient primer el nostre nom i la segona cosa que acostumem a dir tothom és la nostra professió. Imaginem-nos si és important el treball a l'hora de vertebrar la identitat individual. Per això tenim molt clar que l'aposta entorn de l'accés en igualtat d'oportunitats al món del treball per a les persones amb discapacitat és clau. I per això no hem renunciat en cap moment i som conscients que no ens n'hem sortit en aquest país ni a l'Estat, perquè hi ha una llei que mai s'ha acabat de complir, que és la LISMI, la incorporació al que és el mercat de treball ordinari. I després el gran treball que també fan els centres especials de treball.
estem treballant entorn d'un model que ens permeti, i va haver-hi aquest canvi amb la consellera Bassa, que permeti donar resposta a totes les persones amb discapacitat que estan en un centre de treball. Després de molts anys que hi havia gent que s'havien incorporat a centres especials de treball i que no se'ls donava cap tipus de suport econòmic. Això ha significat canviar el model, en som conscients. I també continuem amb un model en el que creiem que és necessari que en la mesura del possible siguem capaços de continuar treballant entorn de la incorporació a l'empresa ordinària. Aprofundirem en aquest model per al que representa d'important entorn de la persona al treball. I quan has situat l'exemple del PIS, és aquest l'exemple de solucions no institucionalitzades que en parlàvem. És aquest l'exemple que hem d'anar explorant més, que és que tu puguis tenir una solució que no sigui institucionalitzadora i que estigui adaptat a la diversitat de les situacions de les persones. I si el que es necessita és un PIS amb suport, doncs apostem per aquí. Haurem d'anar generant, i som conscients que no tindrem la capacitat de donar resposta a tothom de bones a primeres, però és aquest tipus de models que tenen en compte les diversitats de les situacions que és el que volem explotar i augmentar encara més. Vamos con las últimas preguntas para las entidades y luego dejaremos un par de minutos para los compañeros de la prensa también. Gràcies. Esperança Esteve, Fundació Cors Units i col·laboradora d'aquesta casa. Conseller, no puc estar més d'acord amb els conceptes que tu has plantejat, presents i futuribles, que és assegurar d'una vegada el model integrat, el contínuum en l'atenció entre persones, i tercer, un element que a mi em sembla que no l'havien posat tant sobre la taula com avui ho has fet tu, que és la desinstitucionalització. Tal com en aquests moments té com a paradigma el model suec, bueno, estem pendents del govern, o Dinamarca, que volen acabar que la residència sigui un recurs residual enfront a l'atenció a la llar o a l'entorn de la persona. Per tant, endavant i t'encoratjo. Dues preocupacions molt ràpides. Primera, jo voldria que degut a aquesta fluctuació a vegades no desitjada política, que no ens asseguren governs de llarga durada i que, Anna, que poguéssim garantir que aquesta continuïtat assistencial i d'atenció ho féssim també a través dels governs. Hi ha molt llegat, molta feina feta, que a mi em sembla que seria bo no despreciar-la, però tenir-la molt en compte, i segur que ho fas, però jo et diria potser més. La segona qüestió té a veure amb el tema dels menors immigrants, que fa molts anys que hi venim treballant i que bueno, tens la col·laboració d'un gran professional com és l'Oriol, però a mi em sembla que aquest ja és un tema que depassa l'acció de la comunitat autònoma, és un tema europeu. I aquí és un tema que hi ha una responsabilitat tan gran en el tema que a mi em sembla que no ens podem quedar impàvids només en l'acollida, perquè si hem passat de 300 menors a 3.000 menors, les societats d'acollida, per fer-ho bé, han de poder disposar de recursos i han de poder disposar d'estratègies que facilitin la inclusió. I jo em temo que amb les nostres polítiques, que per força, el que has hagut de fer aquesta setmana, han hagut de ser ràpides i han hagut de donar respostes ràpides, però no sempre aquelles que serien necessàries, retornar aquests nois i crear condicions en els seus propis països, polítiques que s'havien iniciat i que malauradament l'Estat espanyol ha obviat en els darrers anys. Vull dir, no perdre-ho, que el nostre objectiu no ha de ser incloure a tothom que sí, sinó fer-ho en condicions i tenir molt en compte les polítiques de retorn, perquè allà estem creant condicions. I finalment, i acabo, jo et demanaria una cosa que em sembla que és molt important, perquè mentre treballem present i futur, jo et vull demanar, jo que no sóc ningú, però en tot cas una ciutadana, vull demanar cinc elements que sigui la prioritat de la teva conselleria pel temps que ens quedi fins a la convocatòria de les properes eleccions. I a mi m'agradaria que ens poguessis dir, doncs jo asseguro,
d'aquí a que definim els models, tantes hores d'atenció domiciliària, d'acord amb els municipis, les garanteixo ja. 10.000 hores, 12.000 hores, pam, pam. Perquè no tinc els recursos. I veiem situacions, com han dit altres intervinents, molt difícils, molt migrades, de manca de recursos i de mala atenció al ciutadà, que precisament perquè està en una situació de vulnerabilitat mereix els nostres millors respectes. El mateix això amb el tema de l'autonomia personal i la dependència, el mateix amb l'atenció a la infància en situació de vulnerabilitat, què garanteixo d'aquí a no sé quan? Perquè a mi em fa por una cosa, em fa por que la pròpia situació, aquesta dinàmica política que tenim, doncs ens porti a no sé quan, no, no podem garantir aquests mandats i que de nou tornem a començar en el proper mandat reclamant doncs, un model integrat, lloable i no sé què més, però l'ara i aquí, avui, ha de poder caminar al costat d'aquesta estratègia que tu plantejaves i que per descomptat jo t'alabo i si pogués t'acompanyem. A veure, no em vull deixar res. Respecte als infants i adolescents, jo he intentat explicar aquesta setmana en diverses ocasions que al mateix moment que estàvem treballant l'emergència portem temps també treballant la mirada a mitges. Tenim taules amb el Departament d'Ensenyament de cara a assegurar l'escolarització d'aquests menors que tenen menys de 16 anys. Estem fent adaptacions entorn de programes de polítiques actives d'ocupació com els centres de noves oportunitats, com elements d'inserció laboral i de formació en matèria ocupacional per a aquests joves. Hem volgut fer paral·lelament. De la mateixa manera que ja el juliol vaig situar que crec que ens pertoca repensar una miqueta el sistema d'infància, que no significa ni molt menys fer un canvi global, vull dir, és tenir en compte què ha funcionat, quins aspectes s'han de millorar i quins no. També, de la mateixa manera que hem fet això, hem estat treballant amb la Conselleria d'Afers Exteriors per retornar, amb diferències del que fins ara s'havia fet, perquè també has de prendre els errors i les circumstàncies han variat, el programa Catalunya-Marroc. I estem treballant al respecte per tornar a tirar endavant aquest programa, perquè per nosaltres és central. I li podria dir 5, 6, 7 coses que tinc molt clares de prioritats, de coses que s'han de fer a curt termini. Igual que situo elements de canvis mitjà, tal. Ara, i aquí m'agafaré a la presentació que m'ha fet l'estimada Anna, si tinc una cosa és un punt de prudència, perquè el que no vull i el que crec que és injust és dir una cosa que després no puguis complir. I ara mateix crec que és essencial un debat que tindrem, perquè em demanes un nivell de concreció que m'ha molt vinculat a l'element pressupostari, pur i dur. Pur i dur. I esclar, en aquest element crec que seria com perillós. Jo sé quins pressupostos estem preparant i sé cap a on van dirigits i estic segur que els acabarem aprovant. Ara serà complexa, la vida política és complexa i em permeten una reflexió. Aquest país ha tingut una situació d'anomalia democràtica. Hem viscut una situació kafkiana on alguns, i cadascú pot pensar el que vulgui, tenim amics i amigues que estan patint la repressió i és molt dur. Però després hi ha un altre element i crec que a vegades els confonem de que ha canviat el món i l'esfera política. I no és tan... És que ha canviat a tot arreu. És que a Bèlgica van trigar gairebé 2 anys a fer govern. És que les majories absolutes ja no existeixen. I ho vivim també amb la situació al Congreso del Estado, he ficat aquest exemple de Bèlgica i podríem reflexionar sobre les últimes eleccions a Suècia. És a dir, i això comportarà
que l'àmbit de la gestió comuna, aquell àmbit de la res pública, s'haurà d'adaptar perquè han canviat les regles del joc, perquè les societats han canviat. I això fa més complexes certes coses. Ara, també li asseguro una qüestió. Jo tinc algunes característiques, però crec que una de les meves característiques no és ser sectari. Crec que no ho és. I crec que la capacitat de valorar la feina que ha fet tothom i els arguments i els contraarguments són claus. En això sí que li puc assegurar que en aquest sentit no tinc cap problema, ni molt menys, i que s'ha de saber aprendre i aprofitar coneixement i experiència de tothom i de tot arreu. Gràcies. Las últimas dos preguntas, por favor, muy concisas, muy breves, porque... Sí. Aquí, bona tarda, em dic Rosa Maria i vinc de la Federació Veïnal del Baix Llobregat. Sempre lo important que hem sigut tant les veïnes com els veïns, que som els que sempre hem reivindicat, hem protestat i les coses que no es fan bé per al que els polítics ho feu bé. El programa que es va presentar el dimarts és molt ambiciós, en el que es dona molt apoderament el que és a nivell al ciutadà de peu. Però això al mateix temps ens farà ser més resilients. Sí que és veritat que Catalunya és un lloc únic al món. Tenim una diversitat, una construcció, una cultura, una identitat. Això ho sabem transmetre? Moltes gràcies. Molta raó i una reflexió. I una reflexió també entorn a vegades de com hem anat generant estructures en l'administració que hem de saber remoure's. Vostè ve d'una entitat veïnal, la Federació Veïnal. És un exemple molt clar del que és l'acció comunitària, el treball comunitari. Nosaltres, ara mateix, el que estem fent des de la visió del suport que fem al treball comunitari és com pot ser que el departament, sent un únic departament, tingués diverses polítiques de suport a l'acció comunitària i el que estem fent és conjuntar-la, però és que ja no és el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, és que hi ha diversos departaments que tenen polítiques d'acció comunitària. Doncs què ens pertoca? Alinear. Ja està, és així de senzill. I això farà que els recursos siguin més eficients, perquè els alinearem i no farem que hi hagin diverses estratègies que puguin tenir dissonàncies. És aquest l'element. I la perspectiva del treball comunitari és clau. Abans em parlaven del model suec. El model suec és un molt bon model, igual que molts dels models nòrdics, però fins i tot des d'un punt de vista molt ambiciós, jo sempre li trobo a faltar la vessant més comunitària. Crec que és important que quan situem la persona al centre, també tinguem molt clar que el que hem de fugir és d'un model individualista, que situem la persona al centre des d'una perspectiva comunitària, perquè si no, sí que correm riscos, i correm riscos d'uns nivells d'individualisme que crec que no és el model de societat, bueno, això no ho crec, no és el que defenso jo, però crec que la majoria és el que vol també, una visió comunitària entorn de les actuacions. Sí, la última pregunta de les entitats i passem ja ràpid a la premsa. Gràcies. Hola, bona tarda. Soc la Teresa Amat de la Federació AICE d'Implantats Coclears, les persones sordes que utilitzen un implant coclear. I ja que sóc l'últim torn de paraula, només voldria fer-vos una felicitació, però de tot cor. Per fi ha sortit el nou codi d'accessibilitat. Penseu que l'últim tenia 15 anys. I penseu, l'Anna Simó riu, hi ha molta més gent que riu aquí, de tots els que hi hem treballat. Val? Penseu que si hagués transversal va ser arrel de que ho fèiem per trossos. Bé, hem de ser accessibles en el transport, hem de ser accessibles a l'oci, hem de ser, potser que siguem accessibles transversalment, no? Ho vam fer així, hem trigat 2 anys. Fa 2 anys que esperem que surti. Gràcies, perquè per fi podem dir que tenim un nou codi i que és pioner a tot l'Estat. Gràcies. Aquest,
Aquest aplaudiment és per l'anterior equip, que és el que des del 2016 va iniciar tot un procés de participació per treballar en aquest codi d'accessibilitat. Jo únicament vaig fer un risc, que és el juliol em vaig trobar amb la Mireia Mata, especialment, que ha liderat tot aquest procés, i l'equip, que ha fet molt bona feina des de febrer del 2016. I jo únicament vaig prendre un risc, a vegades no sóc prudent, que va ser quan em vaig trobar amb les entitats representatives de les persones amb discapacitat al juliol i em van dir: què passa amb el codi d'accessibilitat? Vaig dir: al setembre sortirà publicat, el passarem per... Van dir: segur? Dic: sí, sí, no patiu. Vaig prendre aquest risc i es va complir, ajustant, però el vam complir. I ara el que toca és que passi tots els tràmits. I aquí també és important que aconseguim que no sigui un bloqueig els tràmits, perquè és un codi tan ampli, és tan ambiciós en tots els seus aspectes, que ens podem córrer risc de que hi hagi voluntats de paralitzar-lo massa, des del punt de vista d'al·legacions, quan s'ha treballat i s'ha treballat molt bé per l'equip liderat per la Mireia Mata en que fos un codi pactat amb tothom. Felicitats a l'equip que ho ha fet sortir, i crec que és una grandíssima notícia, i crec que no hi ha cap codi similar a tota Europa i podem estar orgullosos. Cerramos el turno de preguntas con los compañeros de la prensa. Sí. Hola, soc la Neus Riba, d'Europa Press, i li volia demanar, en la línia d'aquest programa Catalunya-Marroc, que va anunciar que volien recuperar, si ens podia fer un avançament de a quin sentit serà, i també en la línia del que comentava aquest matí el síndic de Greuges en un informe també sobre els menors, si es plantegen recuperar aquesta possibilitat de retornar amb la família quan és per voluntat o per l'interès superior de l'infant. I també en la línia de promoure l'acolliment familiar de menors sense referents adults, si es plantegen també coordinar-se amb altres comunitats autònomes. Gràcies. A veure, els tres aspectes. Estem treballant amb el Departament d'Afers Exteriors en la recuperació i pensem que haurà de ser un model una miqueta diferenciat. El que ara mateix tenim al cap nosaltres i estem acabant de treballar és que permeti fer treball preventiu. Perquè, a part, en som absolutament conscients. Vull dir, el Marroc està preocupat per la sortida de tants joves del seu país, perquè també ho dic, i és important que ho sàpiguen, perquè també traiem estereotips. Els perfils són molt amplis, els perfils són molt amplis. Hi ha nois i noies que arriben amb estudis, amb situacions que molta gent acaba sempre situant en un punt d'extrema vulnerabilitat en el país d'origen, i no és així, és una qüestió d'oportunitats. I el que volem és que tingui una perspectiva molt clarament preventiva i que sigui molt preventiva a l'hora de treballar aquesta situació. El tema dels retorns, això és més complexa i molt més, i crec que hem d'anar amb compte. En primer lloc, perquè els primers aspectes és que posar-se en contacte amb les famílies és complicat, i els segons aspectes és que en el moment en què han arribat, crec que com a mínim des de la perspectiva del departament que em toca coordinar, el que hem d'assegurar és l'atenció dels drets dels menors. A partir d'aquí, treballar aquestes línies, no estem tancats a cap perspectiva, però crec que s'ha de fer de forma molt, molt curosa, i perquè hi ha models que s'han donat a altres països europeus que nosaltres no compartim, entorn de certes polítiques de retorn que no veiem clares, i ho situem clarament. I després, el tercer punt, no el recordo. Atenció des de les famílies. Sobre la... Sí. Altres comunitats. D'acord. Mirin, els explicaré una qüestió que vaig explicar a la compareixença aquesta setmana. Nosaltres, ja el juliol, no, el juny, demanem una reunió específica al Ministeri per parlar de la situació
en la que ens trobàvem entorn d'aquests infants i adolescents. Perquè jo únicament entrar vaig donar-me en compte que la situació era molt, molt complexa. No va haver-hi manera. Semblava que no hi havia resposta, no hi havia resposta. Fins l'última setmana de juliol, que curiosament vam sortir a fer rodes de premsa en dies diferents, el conseller del País Basc, la consellera d'Andalusia, jo vaig fer una roda de premsa explicant com estava tensa la situació i es va aprofitar una reunió que es feia d'immigració per parlar. Ho estem demanant, especialment als territoris que tenim més pressió, perquè, i tenim més pressió perquè ho fem, perquè intentem fer bé les coses, crec, i no passa res, però estem demanant que hi hagi coordinació, que hi hagi transparència en la informació perquè ens permeta planificar, i després que també hi hagi recursos, perquè hi ha recursos que venen de la Unió Europea que són per fer front a processos migratoris, que l'estat espanyol és l'únic estat que no territorialitza. En canvi, la responsabilitat d'atenció no és de l'Estat. Home, això no té cap sentit. Això no té cap ni un sentit. I crec que ara mateix, en les paraules, hi ha més sintonia amb aquest govern que amb l'anterior, que no tenia cap tipus de sensibilitat en aquesta matèria. Però el que necessitem és que les paraules passem als fets. I és això que estem apretant. I necessitem aquesta coordinació, i ho situem, i ho hem situat en les reunions que hi ha hagut. Y ya, por favor, la última, porque vamos muy mal de tiempo. No. ¿Ara? Ara. Jo et sentia perquè estava a prop. Estem a prop. Però... No, tres preguntes més sobre els menors no acompanyats, són molt ràpides. Parlava la companya de l'informe del síndic de Greuges, que literalment ha parlat de situacions de maltractament institucional en l'acolliment. No sé què li sembla aquesta... aquesta referència, si sembla afortunada o si la comparteix. I després, les altres dues, tinc entès que ahir van començar el trasllat dels menors que eren a comissaries cap al centre d'emergència a Barcelona, les 50 places aquestes. No sé si ha acabat el trasllat i si així és, si aquesta nit pot assegurar que ja no hi haurà menors dormint en comissaries o si és massa d'hora encara per dir-ho. Mira, jo he anat parlant amb el síndic de Greuges aquestes setmanes, en més d'una ocasió. Com que vinc directe d'aquí i tinc altres responsabilitats, no he seguit la roda de premsa, amb el qual no puc valorar perquè no l'he pogut seguir. Jo el que també situo clarament és quin és l'objectiu d'aquest departament i com ho hem fet, que és donar resposta a una emergència. I donar resposta a una emergència creem 1.400 places des de l'1 de juny. I tenim molt clar que cap noi pot quedar al carrer. I tenim molt clar que en el centre estan els drets dels nois i continuarem treballant d'aquesta manera. Vostè em demana un compromís que és literalment impossible, perquè vostè sap quants nois arribaran avui? Jo no ho sé, crec que no ho sap ningú. Hem generat nous centres. Vostè m'ha parlat del centre que s'ha obert a Barcelona, jo li podria parlar de dos dies anteriors centres que s'han obert en altres municipis. I això també ha donat resposta aquesta setmana. Dius, hi ha hagut centres que s'han obert en altres municipis i continuarem treballant. Jo crec que ara mateix amb aquesta obertura està controlat, però com que jo no sé quanta gent arribarà, no m'arriscaré a dir-li una mentida. Jo amb això soc molt... I entorn del trasllat, el que estem procurant és respectar els drets de l'infant i fer els trasllats d'una manera que respectin els seus drets a la imatge, que també aquesta setmana ens preocupa els drets a la imatge dels infants i que és una cosa que tots plegats hauríem de reflexionar. Moltes gràcies. Conseller, clauríem dient que ens ha agradat molt aquest triangle que heu dibuixat en la persona al centre. Això és el més important, la Generalitat, els ajuntaments i les entitats socials en els tres vèrtexs del triangle, i això entenem que orientat des d'un principi de subsidiarietat. En segon lloc, volia dir que compartim l'advertiment respecte a la xenofòbia i les seves manifestacions polítiques, que també heu fet.
i voldria demanar-vos, sé que no està únicament a les vostres mans, però com a representant del govern, aquest país necessita pressupostos. I a partir d'uns pressupostos i una efectivitat de l'administració es podrà incrementar la despesa social, es podrà mantenir l'existent i, per tant, aquestes polítiques de prevenció, aquestes polítiques al llarg de tota la vida de les persones, aquestes polítiques vers els discapacitats, d'habitatge i també, i ho heu esmentat, de remuneració digna als professionals que fan aquesta feina, i des d'aquests pressupostos podrem atendre les noves necessitats que l'informe FOS ahir començava a desgradar-nos i que els nouvinguts doncs, estan posant al dia. Disposeu, per això, de les entitats socials, disposeu de la societat civil, com sempre a Catalunya doncs, ha estat al costat dels més febles en els moments en què ha estat necessari. Moltes gràcies per la vostra intervenció.